Els plàstics són polímers, els quals són molècules o macromolècules formades per la unió de molècules més petites, anomenades monòmers. Els monòmers estan fets fonamentalment d'àtoms de carboni i d'hidrogen. La paraula monòmer prové del grec mono, un, i mer, part. Dit d'una altra manera, cada monòmer seria un vagó d'un tren. I unit molts i molts vagons, tindríem un tren complet. O sigui, un polímer. Els plàstics són relativament nous en el món dels materials. Els primers daten a finals del segle XIX. Des d'allà van començar a omplir les nostres vides. Hi ha molts tipus de plàstics i per anomenar-los hi ha un codi que consisteix en el símbol internacional del reciclat. Els plàstics tenen una part fosca i és que són molt difícils de reciclar i són tan abundants que estan per totes bandes. Els polímers són molt fàcils de modificar amb l'ajut de les càrregues. Aquí tenim un exemple. Aquest plàstic és poliuretana, que no és ignífuga, però amb una càrrega d'hidròxid d'alumini la podem fer ignífuga. S'utilitzen, per exemple, amb els bombers per no cremar-se, els guants i altres parts de l'equipatge. Els materials que necessitarem per l'experiment són 2 o més tipus de plàstic, un ignífug i l'altre no ignífug. També necessitarem un encenedor, uns guants per evitar de cremar-nos, 2 safates per deixar el plàstic després de cremar-lo, un cronòmetre per cronometrar quant de temps triga a cremar-se i, sobretot, haureu d'estar amb un adult fent l'experiment i en una habitació ventilada. Primer pas, posar-nos els guants i el material de protecció. Agafar un dels plàstics i cremar-lo lleugerament per sota. Haurem d'esperar una estona perquè surti la flama. Com veieu, està ja començant a cremar-se i està gotejant ja. Aquest és plàstic ignífug i és poliolefina amb hidròxid d'alumini. Va perdent el color i la flama és molt més petita. Triga molt.